Els cuidatges pal·liatius són aquells que rep el pacient un cop ja ha finalitzat tots els tractaments actius, per així dir-ho, per la seva malaltia. Aquests no són eficaços, llavors ja les cures s'encaminen al procés de la mort, no? O sigui, són les cures que van dirigides a pal·liar tota la sintomatologia fins que arriba el moment de la mort. Va costar, perquè hi ha molts prejudicis, per així dir-ho, no està gaire formada i tenia molts dubtes. O sigui, fàcil els inicis no van ser, però vaig tenir la sort de que vaig caure amb un equip genial, tant metges com les companyes infermeres, i va ser el que va fer que em quedés. En un principi tenia un contracte per 3 mesos i la meva idea era quedar-me 3 mesos i porto ja 12 anys. Jo és que he acabat per naturalitzar-la molt, o sigui, la mort és inevitable i passarem tothom per ella, llavors forma part del meu dia a dia, no sé, la naturalitzo, és que és un procés molt natural. Encara no ho he aconseguit, jo no marxo a casa i deixo els meus pacients a l'hospital i no me'n recordo d'ells. O sigui, jo marxo i si he deixat algun pacient sedat, jo marxo a dormir i penso si encara estarà aquí o ja haurà marxat.